Hola, bon dia, què tal, com esteu? Avui us presento un nou vídeo de Portal de Història especialment pensat per a alumnat de quart d'ESO a la matèria de Ciències Socials. I és un tema que ens parla de l'evolució històrica d'Espanya i de Catalunya des de 1875 fins al 1939, és a dir, des de la Restauració Borbònica a la Guerra Civil. Aquest és el capítol 1. I avui parlarem en concret de la Restauració Borbònica i del desastre del 98. Si esteu preparats i preparades, doncs continuem. Bé, què és això de la Restauració Borbònica? Restauració ve del verb restaurar, que vol dir tornar a posar, arreglar, en fi, alguna cosa que estava malmesa o que havia marxat, havia desaparegut, la tornem a posar en condicions. Borbònica, doncs es refereix a la dinastia dels Borbons, els monarques que havien regnat a Espanya des de la Guerra de Successió a començaments del segle XVIII. Bé, com és que cal restaurar la monarquia? És que havia marxat? Doncs sí, sí, efectivament, havia marxat. Resulta que l'any 1868 hi havia hagut una revolució anomenada la Gloriosa, que havia desterrat, havia fet fora a la reina Isabel II. En aquest període, en aquesta revolució, havia començat un període anomenat el sexeni revolucionari o sexeni democràtic. Es diu sexeni perquè és un període de 6 anys. Va ser un període molt complicat, molt dens a la història d'Espanya. En aquests 6 anys van passar moltes coses. Una monarquia d'un rei italià, Amadeu I de Savoia, l'experiència democràtica d'una primera república, una dictadura militar, una mica de tot. La qüestió és que el 1874, doncs una part de la societat, la part més conservadora, va voler fer una restauració borbònica, que tornessin els Borbons, que per ells volia dir que tornés l'ordre i l'autoritat. El que passa és que Isabel II estava a l'exili, era una reina molt desprestigiada, així que van pensar en el seu fill, el príncep Alfons, que estava a Londres, a prop de Londres, estudiant a una acadèmia militar. El van convèncer per tornar, el van fer tornar per una via poc democràtica, perquè va ser un cop d'estat, però la qüestió és que el gener de 1875, el jove Alfons desembarca a Espanya, se'n va a Madrid, i allà és coronat com Alfonso XII. És el nou rei d'Espanya i amb això comença un nou període de la història d'aquest país, la Restauració Borbònica. L'any següent es promulga una nova Constitució, la Constitució de 1876, que és una Constitució que era profundament conservadora, catòlica, molt poc democràtica, que limitava molt les llibertats i drets dels ciutadans, però que sí que establia un sistema parlamentari i el dret de vot, encara que amb moltes limitacions, com veurem de seguida. Continuem. Bé, aquest és el nostre protagonista, Alfons XII, fill d'Isabel II. Fixeu-vos que el seu regnat va ser força curt. Quan va arribar a Espanya era un adolescent, era molt jove. I veieu que va regnar del 1875 al 1885. Com és això? Doncs perquè va morir jove, amb 28 anys, afectat de tuberculosi. Es va casar dues vegades. El primer matrimoni va ser amb la seva cosina, Maria de les Mercedes, de la qual estava profundament enamorat, però per desgràcia per ell i per ella va durar poc, ja que ella va morir al cap de poc temps d'una malaltia. Es va casar per segona vegada amb aquesta princesa, amb la reina Maria Cristina de Habsburg, una alemana, amb la qual va tenir un fill pòstum. Això de fill pòstum vol dir que el nen va néixer quan el pare ja havia mort. Val? És a dir, que no va poder conèixer el seu pare. Aquí, en aquest retrat que veieu a la part dreta de la pantalla, doncs veieu a Maria Cristina de Habsburg amb Alfons XIII, el fill d'Alfons XII,
quan tindria 7 o 8 anys d'edat. Bé, el sistema polític de la Restauració era un sistema de monàrquic, era una monarquia parlamentària, és a dir, hi havia un Parlament, unes Corts, i era constitucional. Hi havia una Constitució que determinava les principals lleis del país. En aquest sistema parlamentari hi havia dos partits polítics que acaparaven el poder, el Partido Liberal i el Partido Conservador. Podem parlar, per tant, d'un sistema bipartidista, fonamentat en dos partits, i que es basava en la corrupció electoral. Ja veieu que la cosa no va gaire bé. Ara explicarem què vol dir això que acabem d'afirmar. Bé, aquí teniu els retrats dels els dos grans líders polítics d'aquesta etapa, els veritables arquitectes del sistema. El senyor Antonio Cánovas del Castillo, que és el que està a la part esquerra de la pantalla, el líder del Partido Conservador. I a la seva dreta, don Mateo Práxedes Sagasta, que era el líder del Partido Liberal. Entre aquests dos líders, Cánovas i Sagasta, va haver una mena d'acord per fer un torn pacífic. És a dir, que en dos partits s'anaven tornant al poder, utilitzant el frau electoral i la influència dels cacics sobre els votants de les zones rurals a les eleccions, de manera que qui convocava eleccions les guanyava sempre. Com és possible això? Si hi ha eleccions, la gent vota el que vol, no? Doncs ja us podeu imaginar que això no era exactament així. Acabem de parlar de caciquisme dels cacics i del frau electoral. Aquí hi ha una paraula nova que és tupinada. Tupinada és frau electoral, és a dir, fer trampes a les eleccions. El caciquisme és un fenomen social pel qual hi ha una persona o un petit grup de persones, una família, que té una gran influència en una zona concreta, en un poble, per exemple. Era el fenomen de los señoritos, una família, a vegades dues o tres, que eren els propietaris de la major part de terres, d'immobles, d'una població o d'una comarca. Evidentment, el seu poder econòmic era molt gran. Molta gent vivia perquè el cacique, el señorito, els hi donava feina. Per tant, l'opinió del cacique tenia molta influència. Amb freqüència, el cacique, d'una certa manera, obligava a votar per un o per un altre candidat depenent del que convingués. La tupinada vol dir, això que us comentava abans, falsejar les eleccions. Com? Amb dades falses, en el cens, posant noms inventats, que algú disfressat anava i votava, gent que votava diverses vegades, comprant vots, falsejant les actes, és a dir, que en l'acte d'una taula electoral en què hi havia hagut 134 vots, posar-ne 234, i coses d'aquest estil. Això feia que sempre guanyés el partit que li tocava. Per cert, estem parlant de dret de vot, estem parlant de dret de vot masculí. Les dones no podien votar. I fins l'any 1891 podien votar alguns homes, aquells homes que tinguessin un determinat nivell econòmic. I no hi havia més partits? Doncs sí, sí, n'hi havia més, evidentment. Hi havia republicans que volien que Espanya fos una república. Estaven els socialistes, que volien fer una revolució del poble en contra de l'Estat i de la propietat privada. Per cert, els socialistes van tenir el primer partit polític de la història d'Espanya que encara existeix, el PSOE, que es va fundar l'any 1879. Ara no, però en aquella època era un partit, com us dic, revolucionari. També tenim els carlins o tradicionalistes, que volien una monarquia però absoluta, del tipus feudal, i tornar als valors tradicionals i catòlics de tota la vida. També van aparèixer els nacionalistes bascos i catalans, que volien que el País Basc i Catalunya, respectivament, tinguessin autonomia política.
I també tenim una força que no podem anomenar política, perquè de fet estaven contra la política, que eren els anarquistes. És un moviment ideològic i social que es basa en la negació de qualsevol forma de poder o d'autoritat. Els anarquistes creuen en fer la revolució per construir un món igualitari, sense que cap ésser humà tingui cap mena d'autoritat sobre cap altre ésser humà. Per tant, un món utòpic, ideal, pel qual pensen que s'hi ha d'arribar mitjançant la revolució del poble. Un altre aspecte important d'aquesta etapa va ser el tema colonial. Ja sabeu que Espanya, fins a començaments del segle XIX, havia tingut un immens imperi colonial, pràcticament tot el continent americà, des de Califòrnia, Texas i Florida fins a Argentina, exceptuant el Brasil. Això ho havia perdut als anys 20 del segle XIX. Ara, a finals del XIX, encara li queda una mica d'imperi. Fixeu-vos, aquí en aquest mapa no ho veieu gaire bé, però veieu que a Amèrica tenim Cuba, tenim Puerto Rico, a Àfrica, a part de les Canàries, Ceuta i Melilla, tenim el nord de Marroc, també tenim la Guinea Equatorial, que està aquí al Golf de Guinea, i a Àsia-Pacífic tenim les Filipines, l'arxipèlag de les Filipines, i altres arxipèlags menors, com les Palaus, les Marianes, les Carolines. Per tant, un imperi no molt gran, però sí molt extens, és a dir, molt dispers per tot el planeta. Bé, des de 1895 s'estava produint la Guerra de Cuba, una guerra pel qual el poble cubà doncs, pretenia alliberar-se de la metròpoli espanyola i ser independents. Quelcom similar passava a les Filipines. Aquesta guerra doncs, feia 3 anys que durava i tot semblava indicar que duraria més. Però va haver un convidat inesperat, els Estats Units. Els Estats Units era un país que estava expandint-se, que estava creixent, que tenia grans ambicions polítiques, econòmiques i territorials, i s'hi va ficar. Pretenia dominar aquestes zones, tant Cuba i el Carib com Àsia, i això va provocar la seva intervenció. El febrer de 1898, un vaixell nord-americà, el Maine, que estava al port cubà de l'Havana, va explotar de forma misteriosa, amb moltes víctimes. Els Estats Units va culpar Espanya d'aquesta explosió, com si fos un atac. Espanya va negar la seva responsabilitat, però no va haver solució. Es va declarar la guerra i, evidentment, com us podeu imaginar, la flota nord-americana va vèncer fàcilment la flota espanyola, tant a Cuba com a Filipines, i això va acabar, doncs, de forma molt negativa per a Espanya. Efectivament, la flota espanyola va ser enfonsada a la batalla de Santiago, a Cuba, també a la batalla de Cavite, a Filipines, i a Espanya no li va quedar més remei, doncs, que admetre la seva derrota i firmar el Tractat de París, pel qual Espanya reconeixia la seva derrota i la pèrdua de les seves colònies, Cuba, Filipines, Puerto Rico i altres. Els cubans i els filipins s'alliberaven d'un dominador, Espanya, però, evidentment, no obtenien la llibertat, sinó que passaven a dependre d'una nova metròpoli, en el cas de Filipines, directament com a territori nord-americà, i en el cas de Cuba, com a país independent, però controlat des de Washington. Bé, altres aspectes. Si volem fer un retrat de com era Espanya i Catalunya a finals del XIX, començaments del XX, doncs podríem veure alguns aspectes, com veieu aquí a la pantalla. Es va produir un augment moderat però constant de la població. Per exemple, sabem que el 1910 Espanya arriba als 20 milions d'habitants. Es va configurant una demografia moderna en què cau la mortalitat, especialment la infantil, per una millor higiene, una millor alimentació, pels avenços en la medicina,
és a dir, les persones augmenten l'esperança de vida, però també cau la natalitat. Les famílies tenen menys nens i menys nenes, per tant, menys mortalitat i menys natalitat. També cal destacar un fort impacte de la immigració. Bueno, aquí hauríem de dir de la emigració, en realitat. És a dir, de persones que marxen des del camp a la ciutat i especialment des d'Espanya cap a Amèrica. Moltes famílies van veure en la emigració cap a Mèxic, cap a Venezuela, cap a Argentina, cap a Xile, doncs una possibilitat de tenir una vida millor. I això van fer molts, i així, per tant, cal considerar que és una època d'emigració, és a dir, que d'Espanya marxa gent a buscar-se la vida a altres llocs del món. Espanya mantenia una economia agrària. La major part d'espanyols i espanyoles vivien en el camp, en pobles petits, amb una agricultura molt endarrerida. Industrialització en trobem a pocs llocs, al País Basc, algun punt d'Andalusia o de València i fonamentalment a Catalunya. Catalunya sí que va ser una regió que es va tenir una important industrialització. També hi ha un procés lent d'urbanització, és a dir, de creixement de les ciutats. Ciutats com Madrid o Barcelona l'any 1900 superen el mig milió d'habitants. Parlem de Catalunya i parlem de la seva industrialització. Com us deia, Catalunya es va industrialitzar, especialment al voltant de Barcelona i també al voltant dels grans rius, com el Llobregat, per exemple, i va desenvolupar sectors industrials tan importants com el tèxtil, el químic o l'hidroelèctric. Espanya, ai, perdoneu, Espanya, vull dir Catalunya, es va omplir de vapors i de colònies. Què és un vapor? Una fàbrica. Un vapor és una fàbrica. I ja us podeu imaginar per què li diuen vapors. Doncs per les seves immenses ximeneies, per les quals expulsaven doncs, el fum produït per les màquines de vapor amb les quals treballaven. I les colònies. Ara anem a veure un parell d'exemples de cada. Un vapor, una gran fàbrica que segur que molts coneixeu, és aquesta, aquest esquema que veieu a la pantalla. El vapor aimeric de Terrassa. És una gran fàbrica tèxtil que actualment alberga és la seu del Museu de la Ciència i la Tècnica de Terrassa i que bueno, va ser construït entre el 1906 i 1907. Va funcionar molts anys, fins al 1976, i és realment molt gran, immensa, més de 11.000 metres quadrats. Era una fàbrica, és a dir, una instal·lació industrial amb màquines, despatxos, magatzems, a la qual els treballadors entraven a una hora de la matinada a fer llargs torns de treball i quan sonava la sirena marxaven i després venia un altre torn. En canvi, tenim un altre model, que és el de les colònies. Les colònies és més que una fàbrica, perquè al voltant de la fàbrica sí construeix un poble sencer. És a dir, l'empresari no només construeix una fàbrica, sinó que construeix habitatges i serveis pels treballadors i forma una població nova, normalment lluny de Barcelona. El treballador no només té una nova feina, sinó que també té una casa, hi ha una escola pels nens, hi ha un dispensari mèdic amb un metge, hi ha un bar, hi ha un cinema, hi ha una botiga, etc. Això vol dir que l'empresari tenia que fer una inversió econòmica alta. Clar, tenia que construir tot això. Ara, li sortia a compte? Doncs sí, perquè encara que pagava salaris a vegades una mica més alts per atraure els treballadors, és cert que després el treballador doncs, li havia de pagar el lloguer de la casa, anava a la botiga a comprar els aliments que li feien falta per la família, i la botiga era de l'amo, havia de pagar l'escola, que era de l'amo, havia de pagar el metge, que era de l'amo, i si el diumenge anaven al cine, doncs el cine també era de l'amo. Per tant, la major part del seu salari li tornava a l'empresari, a l'amo. A canvi, tenia una casa que estava sempre millor que les ciutats, tenia una feina i tenia uns serveis essencials que segurament
a Barcelona o a Terrassa o a Sabadell potser no tindria. Bé, anem acabant. Abans d'acabar del tot, dues coses importants. Barcelona. Hem parlat de Barcelona. Barcelona és una ciutat que en aquesta època està creixent, s'està fent important, s'està fent un lloc en l'escena europea. I la burgesia barcelonina va voler projectar-se fent una gran exposició universal. Des de feia anys s'estaven celebrant a ciutats importants del món, com París o Londres, exposicions universals, que era un espai en el qual els països del món construïen els seus pavellons i mostraven el millor del seu país. També hi havia events culturals, teatre, concerts, xerrades i actes culturals en general. Aquí es va fer aquesta primera gran exposició l'any 1888, es va inaugurar el mes d'abril i es va clausurar el mes de desembre, a la zona del que avui dia és el Parc de la Ciutadella. Aquí veieu a la part esquerra de la pantalla l'Arc de Triomf, que està a Barcelona, al final del Passeig Sant Joan, que era l'entrada del recinte de l'Exposició Universal. Va tenir més de 400.000 visitants de tot el món, que en aquella època era molta gent, i va servir per projectar la imatge de Barcelona en el món. Bé, i el darrer aspecte que us vull explicar per fer aquest panorama general d'aquesta època, finals del XIX i començaments del XX, és el fenomen de l'anarquisme. Sabeu que els treballadors i les treballadores vivien i treballaven en condicions molt dures, amb jornades laborals llarguíssimes, sense cap seguretat a la feina, sense dret a baixes mèdiques, sense dret a jubilar-se. És per això que es va desenvolupar el sindicalisme, és a dir, forces que volien reivindicar millores, i especialment a Catalunya l'anarcosindicalisme, és a dir, el sindicalisme anarquista. Què demanaven? Doncs coses com, per exemple, la jornada laboral de 8 hores diàries, millores salarials, la prohibició del treball infantil, etc. Fins i tot a Catalunya es va fundar el que seria el principal sindicat anarquista, que encara existeix avui dia, la CNT, que vol dir Confederació Nacional del Treball. Malgrat que els anarquistes pretenien un món millor, un món més just, un món en pau i en harmonia, malgrat això, sí que pensaven que era lícit utilitzar la violència com a eina de lluita revolucionària per aconseguir els seus objectius. Aquesta va ser una època molt dura en el sentit aquest. I va ser freqüent els atemptats terroristes, a vegades molt greus, en què els anarquistes desafiaven l'Estat i desafiaven els seus enemics, que era la burgesia, els empresaris. Aquí teniu un exemple. El famós atemptat del Liceu, el 7 de novembre de 1893, mentre estaven fent la inauguració d'una òpera, que va tenir unes 20 víctimes. Era un terrorista anarquista des de la part dalt dels palcos, va tirar un parell de bombes contra el públic, produint, com veieu, una veritable massacre. Bé, se m'ha fet el vídeo molt llarg, massa llarg, amb molts continguts. Espero que hagi estat entenedor, que us sigui útil i que us serveixi per estudiar i aprovar el més que previsible examen que hi hagi algun dia. Adeu i fins al proper vídeo.